Aprenents i aprenentes, espero que estigueu superbé. En aquesta ocasió em disposo a revisar de nou una altra tasca de C2 que va obtindre un no apte en l'última convocatòria de la Junta Qualificadora. En el vídeo anterior veiem l'opció A d'aquest examen i en aquesta ocasió comentarem l'opció B. Abans de començar, pense que és imprescindible que vos posen antecedents de que comenta alguna premissa, i és que el corrector a aquesta persona li remarca que en l'activitat 5, que és el que estem veient ací ara, hi ha una errada d'adequació. De fet, diu que el gènere de la producció escrita no es correspon amb el que es demana en l'enunciat de la tasca. Ha sigut una de les errades per excel·lència que han aparegut en els exàmens de certificació de la Junta Qualificadora, perquè en moltes ocasions ens costa diferenciar què és una mediació i què podem fer i no podem fer en les tasques de mediació. Al curs expliquem què són les mediacions, comentem a fons de què es tracta i com fer-los front, així que estarem encantats de rebre-vos si voleu preparar-vos braç a braç amb nosaltres, amb mi concretament en directe i en diferit, i ajudar-vos en el procés, no? En aquest cas, ja dic, és una tasca de mediació incorrecta perquè en les mediacions una de les idees bàsiques és que hem de seguir fil per randa el que ens indica la tasca, i en aquesta ocasió el que havíem de fer, el que ens indicava, era un informe en el qual explicàrem què passa, o una guia breu fins i tot, no? Què passa amb les noves lleis de trànsit. Hi havia hagut unes reformes noves i per tant ens posaven les idees que havíem de comentar i no podem sortir-nos de la línia. Si ens marquen unes idees que hem de comentar no podem contar el que vulguem. Per tant, en aquesta ocasió el que observem així al principi ja és que hem fet una introducció que sí que és de molt de nivell, de fet és una introducció que aquesta persona portava pensada de bestreta, però que segons el context podrem o no podrem incloure'ns, no? I podrem comentar-la o no. És una introducció excessivament poètica, en aquesta ocasió també, per a la tasca que demanaven, i per tant no té cabuda pel que fa a la coherència utilitzar-la en aquesta tasca. De fet, per exemple, mireu l'enunciat, mireu el títol, disculpeu, diu reforcem la seguretat vial per estalviar-nos vides. Primerament, estalviar-nos, eixe-nos inclou la persona, i sobretot és que realment el que li demanaven fer no era fer una revisió o un article d'opinió sobre el que estava passant, no? Sinó que li demanaven que comentara les reformes de la llei de trànsit que fa poc que han tingut lloc, i per tant és un títol també de tasca excessivament poètic. No haguem hagut de fer-lo tan així, i sobretot no ens hem d'incloure. Sempre que puguem no incloure'ns serà millor. En la primera frase diu d'ençà de les albors, falta un D com una catedral, per tant així d'ençà les albors és totalment incorrecte. I realment el que li marquen en les següents errades són constantment errades de no adequació. Ja sabeu que hem comentat, no?, que es tracta d'una tasca que és incorrecta pel que fa a adequació perquè és excessivament poètica. Quan esmentem que s'ha produït un terrabastall, està fantàstic sempre i quan tinguem, per exemple, un article d'opinió, una entrada de blog o aspectes similars en els quals tinguem l'ocasió per a lluir-nos molt més i per a fer realment un text que no siga tan quadriculat com és el cas d'una mediació d'aquest tipus, sinó que podem, ja dic, expressar més idees xules i lluir-nos més. En aquest cas és excessivament poètic per a la tasca, no? I li marquen tota l'estona això, perquè després diu, per exemple, ha sigut l'espurna que ha iniciat. Està fantàstic, aquesta frase, jo la recomano sempre als cursos, però en aquesta ocasió no té sentit, no? Perquè és molt poètic. Haguérem hagut de fer simplement una introducció que explicara que recentment hi ha hagut canvis en la llei de trànsit amb unes noves mesures que cal prendre per tal de pal·liar els accidents actuals de trànsit o el que siga, no? Segons el que la tasca explicarà, que ara realment no recorde ben bé què comentava, però sí que recorde que era una infografia que teníeu algunes idees sobre la llei de trànsit noves que havíeu de comentar. Per tant, explicar, no?, i la introducció que havíem de fer per tal d'explicar què és el que passava era bàsicament dir que hi havia hagut una reforma pel que fa a la llei de trànsit i que calia comentar aquest tipus de reformes que s'havien començat a implementar. Diu, han fet ressò d'una problemàtica alarmant que està tenint lloc a l'actualitat.
tornem a tindre la mateixa errada que en l'altra tasca de l'altre vídeo. El està tenint lloc a l'actualitat no té sentit, d'acord? És una forma, primerament, molt simple i, en segon lloc, que no concorda amb el que tenim per ací. I a l'actualitat tenim ací una errada de preposició. A classe també ho comentem moltíssim quan es tracta d'un lloc fictici com és l'actualitat, que no és un lloc real al qual jo puc accedir. La preposició que li pertoca és en l'actualitat. Per tant, també el que demostra aquesta errada de preposició és que realment encara no estem preparats per a tindre un C2. Ho lamento moltíssim, realment serà així de sincera i de cruel, però és que un C2 és un nivell en el qual nosaltres cal que demostrem que sabem perfectament què fer i que no dubtem ni en una coma, no? I realment així les errades que apareixen demostren que realment també encara no sabem ben bé què significa un C2, perquè hi ha errades prou bàsiques, com en aquest cas aquesta de la preposició, però a més també altres, com per exemple l'adequació, que ja comentava que en un C2 és imprescindible que puguem saber perfectament com fer front a la tasca i com abastar-la, no? Des de quin punt i des de quines idees, no? Des de quina manera de redacció i des de quin estil fins i tot de redacció. Així veiem que l'estil que aquesta persona ha triat és un estil excessivament poètic que no concordava amb el que es demanava a l'enunciat. Després diu, seguint el fil dels arguments suara esmentats, és una frase fantàstica també, però massa poètica per a el que ens demanaven. Com ve ressaltar la necessitat d'estimular. Falta una apostrofació, una altra de les errades molt bàsiques per a ser un C2. Després diu en què ens trobem respecte a la balquena d'infraccions que transcorren al llarg del dia. Torna a ser una expressió que realment no podem dir que és incorrecta, però que suposa també que el corrector li marca perquè és excessivament poètica una vegada més, no? A tall d'exemple, les noves restriccions s'agreugen amb sancions més dures, tals com l'abolició de punts degut a l'ús del telèfon mòbil. Els punts no s'aboleixen, sinó que podem dir que perdem punts, no?, a la pèrdua de punts. Però l'abolició de punts no és un verb que siga... un verb no és un concepte que siga coherent amb la tasca, no? Mireu, així vull fer-vos una reflexió, perquè justament abans, en una classe en directe que estava fent, ho hem comentat, no? Però en un CUC2 és imprescindible que fem una bona elecció dels conceptes que volem utilitzar. Ser precisos és imprescindible, perquè hem de demostrar que sabem triar amb certesa el millor ítem, no? El millor concepte per a l'explicació que volem fer, per al concepte que volem fer. Aleshores, l'exemple que jo en la classe posava era, per exemple, les classes. Al col·loquial diem que es donen classes, no? Sí, en eixa acadèmia donen classe de valencià. A l'examen de C2 penseu que donar classe és una expressió que podem dir a l'examen? Jo penso que sens dubte no podem fer-ho. Per tant, així passa el mateix, no? En el cas de les classes és impartir classes, s'imparteixen classes i no es donen classes. Així, abolició de punts no és la forma en absolut correcta, sinó que podem dir la pèrdua de punts, que és el que realment passa. Abolició de punts no és una forma que tinga coherència en aquest sentit i que, per tant, és incorrecta. Després diu, degut a l'ús del telèfon mòbil mentre s'està conduint. No és la millor forma tampoc. De fet, abans ja li marcaven l'ús del gerundi, no? Està tenint, està conduint. A classe ho comenta també moltíssim. Ja dic, és que són errades que amb preparació podem eliminar, no? I podem fer-les millors. En aquesta ocasió, jo sempre a classe comente que el gerundi no és un bon amic en valencià en cap ocasió. Més enllà de casos com el gerundi de posterioritat, que sí que és incorrecte, i altres ocasions com el que estem veient així, que és que no funciona, no? Per tant, res, que ho tinguem en compte. Finalment tenim així l'últim paràgraf que diu cal treballar, o convé treballar, millor dit, des de la col·lectivitat. Li falta l'article la col·lectivitat, una altra errada per anar ràpidament i per no revisar realment abans d'entregar la tasca. Una llàstima, la veritat, però sí que ho tingueu en compte simplement per a futures tasques.
No és una tasca dolenta realment pel que fa al contingut, però sí que tenim una principal errada en l'adequació, no estem fent el que se'ns demanava, i si a aquesta errada d'adequació li sumem les errades que apareixen pel que fa a normativa i gramàtica, que són de nivell inferior i que en un C2 no ens podem permetre fer-les, ahí tenim el resultat de per què la tasca esdevé una tasca no apta. Sobre comentar que el nom que apareix en la tasca és un nom fictici, si no sabeu que jo sempre faig les revisions de tasques anònimes, però vaja, espero que tingueu ja un poc més clar el que ha passat, que pugueu utilitzar-ho per a que en un futur les vostres tasques siguin millors i res, ens veiem aviat, que vagi molt bé.